sobre la meva família, jo i la veïna del costat. I recordeu tancar sempre la porta. New era, new me. He començat les pràctiques a RTV, avui és el meu tercer dia. Demà és el meu cumple. He començat les pràctiques com a productor del programa Late Show i potser pel Beato Sile també. I estic content. Bueno, encara no estic fent gran cosa a les pràctiques perquè és el meu tercer dia. Però bueno, confiem en que poc a poc ja, no sé, sabré fer coses, que és lo interessant. Encara no m'he acostumat als horaris dels trens i tal. I estic arribant cada dia mitja hora abans. ¿Quién me avisa? Que m'estic passant d'aviat. És com que me quedo que no sé què fer. Però ja està. Ara cada dia intentaré anar com adaptant-me més als tempos. Pam, elipsis temporal. Ja he sortit i me'n vaig a casa a dinar. Estem anant al rocòdrom i la tia se duerme. És que... Pròxima estació. Acaba de passar la pitjor tragèdia que podia passar. No, és que mireu. No, mira què ha passat. Quants anys de mala sort són això? El tenia aquí i l'he tocat. I a sobre, ha caigut a sobre l'alfombra. Ara és per sacar. Ai, no, és que és molt trist això. I la Ona diu, però mira, has tingut sort que ha caigut a sobre l'alfombra. Joder, si esto es suerte, que es la mala suerte. Es que... I demà és el teu aniversari per molts anys. Ai, sí, a todo esto, demà és el meu aniversari. Angie, per molts anys... No! Que cantar felicitar algú abans que sigui el seu cumple dona molt a sort. Negatiu. Vale. Angie. Perquè clar, si tens mala sort, més mala sort és bona sort. Claro, és veritat. Sí, al plano. Ja, és que no sé què fer-te. Mireu els macarrons de la Carla. Expectativa, realidad. ¿Algo a declarar? No. Ningú m'escriu haurem així vestida al metro. LOL. Bueno, no Let's go, girl! Molt fea. És una llama. És una llama amb un gat que dispara arcoiris. Mi padre dice, mucho cuidado, la noche, los baños, los chicos tatuados, pero yo... Que caòtic està sent això. Soma. Ah, he tret un puto 8,6 a càncer. Molt bé. Càncer. Toma. Gràcies.
0,5 a bases de les malalties. Molt bé! Saps que he descobert que... A veure, puc tocar-te el cap? Que com que el meu crani és més tou del normal. La fontaneda... Mira, mira, mira. Sí, Però no serà el crani, serà la xitxa que tens. la xitxa i en plan, posa les mans. On? I apreta i mou. Apreta i mou. Prova-ho amb mi. On és, coño? No, no tant. Això és que no m'ha tancat bé la fontanera. La fontaneda posterior. Bueno, a veure, mira, toca'm aquí, toca'm això, perquè jo tinc Uau, vaya bulto aquest que tens. bulto. Ah, és la columna Sí. vertebral. Ja, sí, ho sé. El dedo meñique, el dedo gordo, la nariz, Not shoulders, knees and toes, head, shoulders, knees and toes, and mouth and eyes, Sí, and és la nose and ears, head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Bueno, pues sí, és la columna, però la meva columna, tipo, això és el meu cul, ¿vale? Puja la columna, tiqui, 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 arriba aquí i de cop fa un bulto i després fa això. Pues tens escoliosis. A mermaid got this. A mermaid got head, shoulders, knees and toes, knees and toes. Dale, dale, David, Guillem. Dale, dale, con, dale. Perquè m'he portat 2 dies amb el Guillem i sempre jugava amb ell. Oli, jo estic acabant d'editar el vlog i bueno, estava gravant aquest vídeo per fer una despedida. Sento que últimament els vlogs m'estan quedant més curts, però també és perquè els estic fent com més a la setmana i gravo moments més puntuals. Però aquest estic bastant content, sento que he oferit una mica més de muntatge, cosa que en alguns vlogs pues, ara els veig i dic, jope, podria fer coses més originals, però és que a vegades també és el material que tinc, que tampoc em dona per a fer res molt millor. Ara ja estic a casa meva del poble. Ara els meus pares estan reformant el menjador i han fet... Bueno, el meu pare ha fet una estufa de ferro i ara l'estan entrant a casa. I la Lluna, la meva gata, ho està passant fatal, pobra. Suposo que el pròxim vlog pues, ja estarà tot muntat al menjador i el veureu nou. I bueno, que com sempre, moltes gràcies per veure els meus vlogs. Que li poseu like, que així m'ajudeu molt i si voleu comentar alguna cosa també. I gràcies. Adeu.